Us volem presentar també altres propostes del programa de Junts per Sant Vicenç, amb aquesta voluntat de fer un futur per tothom. Pensem que és molt important aprofitar la situació estratègica que té el nostre municipi, proper a la ciutat de Barcelona i dins de l'àrea metropolitana. Per això també us volem fer noves propostes. Robert. És per això que, per exemple, aquí al centre de la ciutat s'hi podrien instal·lar places hoteleres, es podria treure inversió també per una residència d'estudiants que puguin aprofitar aquesta proximitat amb Barcelona, amb les universitats que hi ha, però també amb la Universitat Autònoma de Barcelona. I a més, pensem que Sant Vicenç també atrau en els seus esdeveniments, en les múltiples convocatòries culturals i pel seu atractiu, persones que venen, ens visiten però no es poden quedar al nostre municipi. Pensem que és important, els municipis de l'entorn de Sant Vicenç tenen places hoteleres i nosaltres quan ens ve algú a visitar els hem de desplaçar als altres municipis. Per tant, aquesta és una proposta molt important de cara al futur. Per tot això, diumenge, dia 26, vota Junts per Sant Vicenç.